I escoltarem ara a doncs Jordi García. Del partit. Demana Jordi García, 14-0-9, 1-1. Au, au, tu el Joao, tu el Marc, sí, no saps, vale? I, tu el Pau i tu el Barroso. Vale? Va, va, pare, perdona, el pare, perdona. Va. Va. Vale. La distància és aquesta. A la primera, ja quasi que trobem. Bloqueix una vegada. Torno a bloquejar i a la segona ja la trobo, vale? Ja la trobeu per dintre o per fora, però millor per dintre per jugar aquesta continuació, això o això d'aquí. Ho heu trobat de puta mare, vale. Si no, aquí, ho heu fet una vegada, feu-ho gran. S'acaben ficant els quatre dintre de l'àrea. Si no trobem, traieu. I d'aquí la primera ha de ser la bomba. Ha de ser la bomba i ja ens quedem. En defensa no vull veure ningú que puja a dalt a fer el 5. Vull que estiguem aquí, vale? Vinga, parleu els canvis. Vamos, vinga. Va, va. Com ens té habituats el Jordi García, el primer de tot, fixar les marques, no? Després agafa i, si t'hi fixes, cada vegada és més escuet perquè no intentem doncs, esbrinar el que vol explicar, no? I realment, doncs, a veure, amb ara, amb tal com estan els jugadors del Reus ara, per mi està clar, dos a dalt, dos a baix, intentant agafar, posar els a baix de tots els del Barça per després agafar, i ho ha dit ell, bomba, no? Suposo que tant l'Arnau com el David, a la que la tinguin, doncs buscar un llançament amb el Joan a dintre. Doncs ja temps mort al Palau Blaugrana, temps mort que demana Edu Castro, tècnic del Barça, l'escoltarem, 2-1 guanya el seu equip. La defensa està molt bé, sobretot això, quan obren i pugen, agafeu cada escola a vostra distància per perfilar-vos, amb la tranquil·litat de que la banda contrària està ben coberta. Sin ningún miedo, ofrecerle gravalla, sin ningún miedo, sobretot quan patinen per aquí, el que el defensa aquí, la mà, que no es pugui girar mai cap aquí. Fiquem aquesta tranquil·litat, vale? L'atac. Proveu a la següent d'entrada un 6 Barça, vale? D'entrada, amb la rotació, d'acord? I la busquem aquí. Que no hi ha res, frenem, i si pugen al quart, recordeu, interior, pausa a 2, comencem amb una entrada lateral, a veure què és el que hi ha. No sé com jo feia ara que m'apropava, que es quedi aquí ben enganxat a la banda. Si estan els 3 tancats, canvi i ens la juguem per aquí. Cuidado, estic largo. Després de les entrades laterals, algun fondo filtrat, o xoto, vale? Bé, en defensa ja sempre hem destacat, no?, la virtut que té aquest Barça defensant ja fa molt temps, i per mi és una de les claus dels seus èxits, no? Recordant que és el que dèiem, no?, els fan baixar molt, ara per exemple veiem en Marc i en Sergi Aragonès a baix de tot, val?, i expulsar, però el que volen sempre és, com ara veus en Marc, que ha deixat el seu per intentar fer el 2-1, però sempre tinguent controlat el del costat contrari. Se demana temps mort, Jordi García, l'escoltem. 40 por 20, más juntitos, para que no nos ocurra lo de ahora. Al final, el bloqueo que le hacen a Diego, el marcador del que le bloquea a Diego está aquí hundido. Por eso tiene tiempo de poder disparar. Por tanto, ahora 40 por 20, cambio contra cambio, cambio, ¿vale? Venga, ataque. Rotación de dos directa para interpretar los dobles. ¿Por qué? Porque siempre van a la bola, juego la continuación, ¿vale? O aquí, y aquí bloqueáis por fuera. En lugar de bloquear por dentro, bloqueáis por fuera, ¿sí? Yo estoy aquí, doy bola, en vez de bloquear por aquí para pasar, bloqueo por fuera, que tendré más espacio para ir. Un jugador aquí, ¿vale? Si hem de cardar-hi tot aquí, tios, va! No tireu el partit, eh? No arribem, això no passa, nosaltres. 5 minuts, eh? Bé, a veure, el Jordi ha estat, que normalment en aquestes situacions hagués esbarat una miqueta més, ha estat molt tranquil, però sí que és veritat que el que deia és el tema sobretot en defensa. Els hi deixa molt espai, en els blocs es tira molt enrere, i això vulgui no, deixes aquesta velocitat que amb aquests jugadors que té el Barça, com per exemple l'Ignacio Lavar, que se'n va de seguida, doncs provoca doncs, aquest tercer gol claríssim de l'Ignacio Lavar, que ja també ho ha provat una vegada abans per sortir ell sol, i això només es fa per haver-hi tanta distància d'un amb l'altre, no?
ell demana que estiguin més junts perquè quan hi ha el canvi o després del bloc tornar-hi. Amb el patí ara Sergi Aragonès a punt d'entrar a la cuina, només patinant i desequilibrant els seus. Hi ha temps mort que demana Jordi García, avancen els minuts. Es manté l'avantatge del Barça, Esport 3, amb el primer partit de la temporada al Palau Blaugrana. Escoltarem el tècnic roig i negre. Jo dos coses. A mi els dosos m'estan agradant. A mi els dosos m'estan agradant perquè ara ja comencem a trobar hasta les continuacions. És a dir, aquesta pesada que li dones al Diego, el Diego té el passe aquí, però també té el passe aquí que estava sol el Martí. Per tant, els dosos me continuen agradant. El que vull que tinguem clar amb els dosos és que en el moment que et jugo aquí i la torno a treure, aquí ja és. O encaro amb distància o la planto. Vale? I si en algun moment ens col·loquem amb zeros, el Martí vindrà aquí, però arranco, però si no ja hi és això. I esperem des de fora. Ho estem fent molt bé. La defensa 1 que estem fent ara, de puta mare. O dosos o zeros. Un gol ens posa dins. Vale, 10 minuts, va. Digue, Jordi, ara veurem repeticions d'algunes de les millors accions d'aquesta segona part. Bé, Joan, com hem pogut veure el Jordi García, li està agradant, està buscant llançaments exteriors, està buscant els dosos, que és el que estàvem, que hem fet aquella pista tàctica al principi, i després en defensa també, per ell, ha fet per un recordatori de tot el que vol, que és més o menys seguir igual, però clar, de moment li està agradant, però no de llançaments clars, a part del llançament ara que tot l'enfonsa, aquí l'Arnau Canal buscant aquest dos, no?